Escolteu bé això que us diré, que si ho sé, tampoc no ho sé. I si demà no ha passat, bé podria ser veritat. Ara, vet aquí que en el temps en què les bèsties parlaven i les persones callaven, les coses anaven una mica del revés. Us imagineu que les coses anessin del revés encara que ni fos només per un dia? Els pares fent de nens, els nens fent de pares, els mestres jugant i els nens fent les classes, els nens fent el sopar mentre els pares estan mirant la tele. Doncs així de trasbalsats estaven uns personatges que de ben segur tots coneixeu. Ara sí que és la veritat.
flama o qué? Pero así no faltará ningún, hombre. Es que no sé qué me ha pasado. Sí, yo me escucho. Se da un chihuahua. Que me he tornat a equivocar. Però si fins i tot les meves filles fan més por que tu. Has de canviar. No puc. És que sóc així, és que sóc així, és que sóc així. Mira que d'allet. Que allí. Va, pavila i fes-nos un cafè per la penyita, que aquí els de cucu mamba som els que trenquem la pana. Anem, abuela, anem. Que ve el lloc, no? Que ens fa cafè, no tu. Este és un panol. ¡Pedazo de panol! I ve d'aquí, que després del cafè, tots els personatges van tornar a casa seva. Tenien moltes coses a fer als seus contes. Però, des per on, ara ens trobem amb tres germanets, una mica trapelles i mandrosos que... Ja us ho he explicat! La mama ens ha dit que hem de fer la casa ben resistent! Però què dius? Quina tonteria de fer la casa a aquestes hores? Sí. ¡Sí! ¡Que no me ha ganado, le he dicho no! ¡Así! ¡Sí!
Pues mira, ara ens hauràs de tornar al favor. Tenim unes veïnetes molt maques que ens volem lligar. T'agradaria fer de cangur? Aquest és un panoli, panoli, però panoli, eh? Panoli! Hi havia una vegada una mare cabra que vivia a la caseta del bosc amb les seves filles cabretes. Però, un moment, aquí, falten cabretes. Ja hi som, sempre hi ha cabretes que fan de... I això, des de l'escola, ens passen una circular demanant que, si us plau, siguem puntuals. Però no hi ha manera. Oh!
es va trobar tota la casa desendreçada, les cabretes descontrolades i uns quants papers de depilar pel terra. Però com que després d'anar a sopar van anar a prendre alguna cosa, no se'n va donar ni compte. Galetes més grans que té, senyora. Tot perquè te les mengis millor. Quin bolso més gran que té, senyora? És perquè m'hi capin tot millor. Prendré la pastilleta ara, que si no em falten forces. I quins coixins més grans que té, senyora? Per tenir la veu de dona, és supergraciós. I que posi la pota en farina.
posar d'acord i van triar el lloc. Per això és tan famós. Ja ho diuen ja, l'important és que parli de tu, ja sigui bé o malament. Volem, volem, volem! Volem, jo volem! Volem, volem, volem! Volem, jo volem! Volem, volem, volem! Volem, jo volem! Volem, volem, volem! Així va ser que els personatges dels contes es van adonar de la importància de que el lloc fos per l'ordre per tal que les seves vides tinguessin sentit. Si el lloc hagués estat bo, tots vivien en cases de palla. Els nostres fills podrien travessar el bosc per anar sols a les escoles. I les cabretes serien unes cabres boges. Gràcies a Déu fa l'ordre, coneixem la por, tenim prudència, valorem el perill i no ens en refiem de qualsevol cosa. Si ho penseu bé, el lloc ens ha fet millors persones. I això és tan veritat com que aquest conte s'ha acabat. Hola, mi amor, yo soy el lobo.